I'm sitting on the station, waiting for the train. Les festes majors alternatives de Sant Feliu de Llobregat, la Petita, van celebrar-se per quart any consecutiu, en aquesta ocasió amb el lema Autogestió, trenquem els fils. Com en anteriors edicions, durant tot el cap de setmana es van dur a terme tallers per a destinataris diversos i de diferent naturalesa. Entre les activitats realitzades, cal destacar el Mercat de l'Alegria, amb gran afluència de públic, que va consistir en un seguit de proves destinades a nens i joves organitzades pel Cau de Sant Feliu. You know what I mean. You know I love her medley. I'm working all day and I got no shoes. I let my home in Kingston and I will come back soon. I hip a go boom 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 boom. I'm stranger free. Nya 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 nya. Honey, darling, hang on, hang on, mama, sugar, honey, darling, more, you. Com a novetats, cal citar l'exhibició de grafitis, la trobada de bicis Chopper i el taller de verdosecs organitzat per l'Assemblea Popular de Sant Feliu, que tenia la pretensió, a banda d'aportar informació, d'eliminar tabús al voltant d'aquest tema. Tenim aquí menjar afrodisíacs, que és arròs amb canyella, hummus i fruit de sarment. Aquí tenim espècies del clau i la canyella. Aquest any, el projecte de la Petita s'inclou en la Coordinadora de Festes Majors Alternatives, que treballa a nivell de països catalans. Durant les nits de festa major, la Petita va oferir concerts d'estils diversos, com Latino Los Dobregantes o The Penguins, que participa a les festes des del naixement de la Petita el 2006. On the station and waiting for the train. I'm sitting on the station, gotta feel a rain. I'm going back home soon. I'm sitting on the station, I'm sitting on the station, yes I do.